són a Victòria de Vinyali i estic agafant unes bledes que mos fan falta en Bernat i jo per la recepta que vos farem avui. Unes sopes escaldades d'hivern. Hola, Bernat. Hola, Victòria. Ja he agafat les bledes que mos feien falta. Cachin, nena, me fas venir al poble que més m'agrada de tota Mallorca. Home, és el millor poble del món. El poble, oh. Bueno, ell és en Bernat. Què tal, com estan? Som bons amics. Sí, Home. Mos duim bé, de tant en quant també mos variam. Un poquet. Però no, I bueno, i sempre cuinam plegats. M'agrada fer recetes així plegats. Avui fem aquestes sopes escaldades, no? D'hivern, perquè també ha sigut d'estiu. Avui som sobre d'hivern. Mira, estem a final de gener, pràcticament. A més, sap què passa? Que jo m'agrada molt, perquè això, després d'aquestes panxades de botifarrons, llongonisses i tot això, buf! Això va bé. Va, que no ho vegis. Li tens la ceba ja? Oh, després un poc més que jo no. Ja, dali. Li mullant ja, no? Ja li pots tirar. Bueno, però jo no en tinc molta idea, jo de cuinar això, aquest plat. No, jo t'ho vaig dirigint. Tot. Tota la ceba. Jo t'ho vaig dirigint. Bé, i li posarem tota la ceba. Jo ara mateix, Bernat, seguiré i aniré tallant una mica més de grei, com ho farà. Jo vaig remenar la ceba, així que quedi ben sofregideta, no? Sí, sí. Escolta, i aquesta recepta de bon bé? Te l'has feta tu o...? No, aquesta recepta, he de dir que és una de les meves preferides, però resulta que jo de petita m'encantaven. Però jo sempre llamo a mare i de mamà me fas unes sopes sense sopes, perquè han de ser sincers. Jo, el pa banyat no me va No t'agrada? No. I és que aquí a Balears trobam tot aquest tipus de material però no per fer aquest tipus de sopes d'hivern, no? Sí. Aquest... Bé, jo també t'he de dir la veritat. La gran majoria de coses són d'aquí, de sort de camp mon pare. És que tu juguis amb avantatge. Saps que ho tens d'haver, tenint sort tot aquí a Vinyal i replegat aquí darrere que ton pare... Cada any, quan acaba la tomatiguera, em diu l'any que ve no en sembraré pus. I cada any jo li dic, no, n'has de sembrar un parell. I cada any et sembra més que l'altre. A veure, Victòria, creu que això ja està. Sí, jo crec que ja li pots anar afegint el grell. El grell, va, vinga, posa-li. Vale. I remenant tot ben remenat, tot ben remenat. I espera un moment, que ara esclafaré dos o tres alls que els hi posaré. Ah, perfecte. Vale. I ja remenarem. Oh, no mos ha tocat altre avui, remenar. Això serà mel, però. Mel del cel. Això serà mel del cel, perquè... Bé, no us ho he contat, però Anna Victòria és una fantàstica cuinera. Tenc un amic que l'hem de provar de fer tu i jo. M'ho va fer una vegada. Mira, és un Feliu de Muro. Una porcelleta amb en fos. Ai. No t'agrada? Jo és aquestes mescladisses, Bernat. Però bueno, tot s'ha de provar en aquesta vida. Va ser mel. Ara m'hem posat a pelar aquí les tomàtiques de Ramallet, que són de camp, un pare, de dir aquestes. Ja en pelarem dues o tres. I els farem ben talladetes per posar en aquest sofrit. I una cosa, Victòria, el tema de la tomàtica, estem empleant tomàtica de Ramallet. Sí. Ho puc fer en tomàtica de pera? O ha de ser de Ramallet exclusivament? Ho pots fer, però el gust és diferent. No. Els gust que tenen aquestes no ho tenen unes altres. Clar, és això. Bernat. Idò, sí. Però que hem de cercar sempre menjar, vull dir, verdures de proximitat, i dels pagesos, que al final són els millors, els altres no tenen gust de res. Home, està clar. Au, idò, Bernat. Això ja està. Això ja està. I aquí també, idò. Tirant la tomàtica. Això ha de ser... Ja se comença a fer un xup-xup. Sí, sí. No, poc a poquet. I una oloreta. Ho veus. Ni me'n record. Jo vaig preparant de mentre una mica de jogurt. I tirar-me jugurt. Au, idò, vinga, tu comandes. Jo també remeno. Mentre vas remenant, jo aniré tallant una mica més de bleda. Ses bledes. Una mica de bleda. Tu te'n recordes quan començàrem? Que mos avorríem. No, va començar a cachondeo. Va començar molt a cachondeo. Però, escolta'm, tot va ser agafar en Javi... Li van donar una càmera de fer fotos, que gravava un vídeo, i mos va començar, vinga. Van començar, mel del cel, mel del cel. Aquí mos anava a dir, aquell dia que vaig dir, no? Avui farem un tombet de llampú amb preves. I així estàvem avorrits, i tu, a que si trec la càmera ho gravam, i tot va començar així. Sí. I després ho pujam a YouTube. Sí, no, sí, no. A que no hi ha nassos? Doncs pues mira, al final vàrem acabar I a YouTube. I vàrem fer-ho allà que nostra, llavors que vam venir a la caseta d'aquí de Vinyali. Anem posant l'aigua, Bernat, que això se mos crema. Li hem de posar l'aigua, sí. Però tot a poc, a la meitat. Més o manco fins que arribi a meitat d'ansa. Bueno, pues. I aquesta aigua és de la caseta
com ara de la caseta, que em van fer una caseta. Arran. Au. Hi haurà sopes per tots. Vale, ara això comença a fer fai xuf-xuf. Idò li donarem un poc més de gas en això, i així farà una mica més de via. I començarem posant una mica de sal. I aquesta sal, per què no l'has posat abans i la poses ara? Mem, jo ho faig exactament així com he vist tota la vida a ma mare. No sé per què ho posen al sofrit o no. Jo me diuen es brou. Aquesta receta no està, no l'has vist a tu enlloc? No, jo només a ma mare. Però no l'has vist així mai escrita a cap banda ni res? No. Pues a part de la sal, hi posam un pot de prebabó. I ara... Li donen un puntet de coentet, no? No, està de curtir, més que res també, per fer-li un poquet de color. No és coent, és dolç, aquesta. Ah, és dolç. Ja li hem posat el prebabó, que és coent. Què se diu, això? Està de curtir. I què vol dir? És una espècie de preba que se fa de pòrtol. Ah, són de pòrtol, aquests. Bé. Antigament se penjaven a les fatxades. Això comença a bullir a poc a poc. Encara està per allà, dins aquesta. Ja me té negre. Segur que s'ha assegut en el favor en Jaume Noguera, en els índios. Esteu collons. És que té nas el assumpte. Victori! Què passa? Què put... Mira, què punyetes feies? He deixat que era dins la cuina. Ja estaves dins la cuina, què punyetes. Això ja vull. No t'he dit que jo havia tirat les blades, però si vol que vull, tiraria les blades, home. Sí, què punyetes, que és blades i blades. Què punyetes feies allà de dins? Vinga, dale. Eh? Cago en dena. Sempre estic igual. Sempre hauré de remenar jo. Me deixo aquí en so marron aquest, ja. He de posar les blades. Claro. I te'n van a fer punyotes i... Ah, mira. Això no hi cap. Quins enfados que agafes. Ves, que se'n va mostrant. Ho he de posar tot? Claro. Dale. No te queixis tant. No me queix. Ja me fas bufar. Tothom diu que sempre bufo quan me posen nerviós, punyotes. Jo vaig tenir tots els espinacs. Vale, que és important que hi hagi diferents tipus de verdures, i així també van donar-te un gust diferent. Què serà de bo, això? Això és un plat de règim. I també t'he de dir que és un plat de corama, que això també és molt guai, perquè, clar, corama no pot menjar carn, etcètera, etcètera, doncs pues això. Bueno, espera, remenem un poc més, perquè veig que se queda la cosa per aquí. Ara, posant les blades. Posa tu, sí. Tu ets la madona d'això. T'ho remeno una mica. Remeno, sí. Només he de remenar. Au, idò, Bernat, això ja avui... Això me fas passar pena perquè no sé si se quedarà sense aigua, això. Tiram la colflori. Aquesta colflori d'on és? Aquesta és desplacer. És desplacer, no entenc tu de colfloris avui. No. Justament. Jo crec que m'hauria agradat fer-ho tot. Saps el que tenen les colfloris? Que quan et sembres, després totes te venen de cop. Ah, això sí. I... Això sí. Ja està així. No n'hi posaré més. I ara un parell... de pèsols de garrova. Bueno, Bernat, t'explic. Ara deixam que això se cogui. També ha de fer fluf-fluf, d'aquest xup-xup. Ha de fer xup-xup. Deixam que bulli un poc. I jo, de mentre, aniré preparant les sopes a dins el plat. Que ara, en sobre ou, han de coure els ous, escaldarem les sopes. Sopes escaldades. Em prepara un plat amb sopes i un sense sopes. Què et d'especial, Victori? Déu meu. No, jo t'ho dic. Jo m'ho m'ha sempre dit. Jo vull sopes sense sopes. Sí, però aleshores, el nom del plat, per tu, no té res a veure. Tu digues, és una sopa, sopes no, és un brou... Jo què sé, és igual. Jo crec que Victòria això ara sí que ja està fet de bones, no? Ja vols escaldar tu les sopes o les escaldem? No, tu que tens el mèrit. Són les teves sopes... Veus, només agafam el brovet, fora agafar gent de verdura, agafam el brou i escaldant les sopes. Mentre s'escalden les sopes, ja podem anar preparant els ous. Que puc fer? Que els ous també són de les gallines nostres, eh? Ah, també són gallines de les que tenim aquí darrere. Puc ficar en això? Espera un moment. Però ara, només l'has de posar i ja no has de remenar. Has de deixar que se vagi coguent així. Ja està. Posa'l aquí, en aquest costat. Un poc més separat, que si no s'aferren. Aquí, mira-ho. I ara se va agafant una mica de brou d'aquí i li anem tirant damunt el vermell, no? Damunt el vermell. Com si féssim un ou frit. Així. I ara tu me diràs que no t'agraden
Set sopes? No. Però tu no els has tastades mai? Sí, set sopes seques m'agrada, però es pa banyat així, no? Veus? I així queda sobat. Té una pintassa, això. Bueno, i el plat ja està. Veus? Lo important, Bernat, és que sou, sí, no s'espanyi. T'ha anat bé, menys mal, i aquesta altra tampoc. Ara, anirem, ara basta que se me rompi, jo és meu. Vinga, tira, tira, poc a poquet. És una recepta que, la veritat, m'ha cridat molt l'atenció per això, perquè tot el verdesca ve bastant bé. I en aquest temps de sang és un plat calent. És un plat calent. Que te dona... Però bueno, pues aquí tenim sopes escaldades d'hivern, en sopes i sense sopes, així que ho podeu fer a que vostre i bueno, espero que vos agradi. Bon profit a tots. Bon profit i mel del cel.